Escolti, que li menjo primera. De cap manera, sóc jo. Ai, mira, no em toqui el bon aviu, que encara les tindrem. Escolti, senyora, sisplau, no cridin, que estava aquí dormint al terra i tinc fins i tot migranyes, Home, jo més que migranyes veig caspa. Però escolti, no m'he pogut dutxar, senyora. Si pensi que he dormit aquí com si fos un sense ostres, Sóc una persona gran, aquelles que miren les obres. Clar, perquè vostè és constructor. Bueno, sí, ja ho sé, però la cosa està gravíssima, No es ven un pis. Fins i tot m'han dit que faran una tele Mataró, el TV3 dedicada a mi. Va, que ja obren la porta. La porta d'emissions! La porta d'emissions! Ara!